La dansa, l'ensenyament i viure a la Ribera d'Ebre són els tres propòsits vitals que van dur a la palmenca Júlia Filella a iniciar fa 8 mesos el projecte L'Escènica, la primera escola de dansa i arts escèniques d'Ascó. Doncs L'Escènica neix de buscar-li un sentit a allò que jo vull fer, però que alhora complís els meus propòsits vitals, que dedicam a l'ensenyament i seguim dedicant a la dansa. I per altra part, viure al territori. Llavors, doncs, seguint aquests tres eixos, vaig estudiar l'opció i vaig veure que era una oportunitat i que era un projecte bastant viable. I doncs aquí estem. L'Escènica ofereix l'oportunitat al públic infantil i juvenil de gaudir de diferents disciplines artístiques, com ara la dansa clàssica, el modern jazz i la dansa contemporània, i en breus incorporaran una peça clau per a l'escola, les arts escèniques. Un estil únic a la comarca. Tenim l'objectiu de perseguir l'ensenyament de qualitat en les arts a l'hora de tenir un projecte que a nivell pedagògic sigui molt potent, que sigui un espai segur, que respectin tots els ritmes d'aprenentatge, que tingui cabuda a tothom. I doncs compaginem aquests dos objectius que de primera mà poden semblar una mica adversos, però que intentem que s'uneixin al màxim possible. Més enllà de donar a conèixer este món artístic, L'Escènica té la intenció d'esdevenir un referent, creant un espai professional i competent com el que es pot trobar a les grans ciutats.